anar a estudiar les energies i coses així, el circuit elèctric i això. I en el segon bloc el que hem estat fent ha sigut construir el cotxe, idees, esbossos... En lloc de fer un cotxe a tota la classe, en vam fer quatre, perquè així eren grups de sis i tots podien treballar, i tots tenien els problemes, els resolien, però els altres tenien solucions igual de bones o millors, i potser doncs, l'any vinent doncs, agafarem la dels altres, no ho sé. Anirem provant. M'està agradant participar en un concurs com aquest, perquè al principi no tenia tanta idea de com podien afectar les energies no renovables i tot aquest sistema, i ara doncs, que ja ho hem estudiat a classe i a l'escola també ho posem en pràctica, i la veritat és que m'ha agradat molt fer aquest projecte